Jo puc donar fe, per la part que em toca com a responsable polític i diputat, doncs que durant aquests anys, amb els temes tan sensibles com per exemple el tema del càrting Vallès, però també el tema de quart cinturó i en general tot el que són polítiques socials... Feia temps que en Salvador Milà no ens visitava. L'excusa va ser fer costat a en Carles Guinart a la presentació de la candidatura per a les eleccions municipals d'Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa, i l'Entesa pel Progrés Municipal. Primer en Cesc Niubon va fer la introducció. Després, en Salvador Milà ens hi va posar la substància d'una primera part de l'acte de presentació, on principalment es va parlar de política en majúscules, i també dels mèrits del cap de llista que presenta la coalició. L'exconseller Milà, utilitzant símils esportius, va qualificar com de segona volta de les eleccions aquests comicis per a la tria de representants municipals. La cimera econòmica i les retallades de l'actual govern van centrar el seu Parlament i ens va recordar que no hem de resignar-nos a renunciar al benestar social aconseguit i que les solucions de la crisi no han de passar principalment per reduir sous ni prestacions mentre les empreses segueixen acumulant beneficis. Pel que fa a l'Ajuntament, quin model de funcionament pensem que cal tenir per encara millor el futur? Es demanava en Carles Guinart en una segona part de l'acte on va anar desgranant el programa de la coalició. També va incidir en que calen governs municipals transparents que donin confiança a la gent i de la contractació de càrrecs de confiança i, per tant, de duplicitat de gent amb el conseqüent desaprofitament de personal de l'Ajuntament. Finalment, va insistir en la necessitat d'aprofundir en els canals d'informació per arribar al ciutadà. Status quo per poder avançar en un futur que forçosament ha de ser diferent, un futur...